Aquestes dues obres del Greco, Les llàgrimes de Sant Pere i Magdalena Penitent, obrin l'exposició. Són les primeres que comprà Santiago Rusiñol de l'artista cretenc. Les adquirí a París per 1.000 francs en un moment en el qual l'obra del Greco no era prou valorada. Però l'admiració de Rusiñol cap al seu treball va anar en augment fins a influenciar la seva manera de fer art i convertir-se en un dels precursors de la revalorització del Greco. A partir d'aquest moment, tothom que és algú en el món del col·leccionisme el que vol és tenir un Greco a la seva col·lecció. I s'activa un mercat, que és el mercat de l'art, que comporta doncs, que a principis del segle XX hi hagi un seguit de Grecos a col·leccions públiques i privades de Catalunya. Aquesta mirada rossinyana del Greco, plasmada en l'espiritualitat i els colors de l'obra de l'artista català, és la que es mostra en aquesta exposició. Aquí se poden veure una desena d'originals de l'artista cretenc, a més d'una àmplia selecció d'obres de Rusiñol, o algunes d'aquestes creades durant la seva etapa mallorquina. És una etapa molt interessant i molt productiva. Encara està sota la influència del traç i també d'aquesta idea d'espiritualitat grequiana que va transposant els paisatges. Altres firmes lligades a Rusiñol i a la seva passió per el Greco, com Ignacio Zuloaga o Laurea Barrau, també formen part d'una exposició que s'inaugura demà al Caixa Fòrum i serà a Palma fins al mes d'octubre pròxim.